mirant la tele. Mira tu. Mira, ja no sé què fer. Estic afectat, molt afectat, i només faig que pegar palos de cego. De fet, em va dir, la justícia me la donarà Don León. Vostè sap que jo la vull, i la vull molt. Don León, de veres que necessitem la seva ajuda. Jo ja no sé què fer. De veres. Per què vens a buscar-me a mi? No vas a la policia. Busques un altre. Dime el que vols que faça i ho faré, però és que realment necessito la teva ajuda. Ajuda'm. Quin és el problema? No puc. Ulicera. Fa molt que mos coneguem. Ja no me'n recordo l'última volta que venies de festa jo amb el Avui, el dia de la boda. El dia de... Tinc tota la família i Johnny Montana cantant, forma i Pietra. Vens ací a casa demanant-me una sortija, no sé què vols. T'has pensat bé el que vas a fer. Hola. Soy Iñaki Cardona. ¿Quieres un bombón? Yo me comería millones y millones. Mi mamá decía que la vida es como una caja de bombones. Nunca sabes lo que te va a tocar. Ojalá tuviera yo uno como esos. Me duelen los pies. Dames i cavallers, ha arribat el moment que estàveu esperant. Anem a començar en el concurs de twist.
Y una pareja será la afortunada de endur-se este premi que ara us ensenya Antònia. La primera parella interessada? Ah, sí? No. Vull ballar. No. No. Vull ballar ara. Anem a ballar. Vull que eixe trofeu. Molt bé, d'acord, com tu digues. Espavila. Un aplaudiment per a la primera parella de la nit. Anem a conèixer els millors. Com et dius, Antònia? Senyora Imma Cardona. I el teu acompanyant? Guillermo Morell. Molt bé, anem a veure què és el que saben fer. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had Nosotros venimos per venir. Tinc que parar, necessito parar, tio. Descansem un poquet? Sí, descansem així, així mateix és perfecte. No puc més, tio. Espera, Juan, no puc. Espera, Juan. Era un poquet de panéfico. Tio, però si no em queda, de pa no em queda. Tenim que guardar-ho, que queda molt de camí encara. Descansem un poc. Debemos conseguir el tesoro. Mi tesoro. ¡Smigol es libre! Juan. L'anell. Què passa? L'anell, què passa? Que perdó l'anell. Com que no està Teniu l'anell? Què dius? Com que no està? L'anell? No està. Anem, Juan, corre, anem. Com que no està l'anell, tio? Anem, Juan, marxa. Ja. Anem. Cari, Què passa? que somiat una cosa. Ai, Cari, els i els anells. anells? Sí, tu també? Sí, I els anells? no ho sé. On estan els anells? Però tu què has somiat? Jo? Els anells... Pero están o no están. Pero Cari, es que era algo muy Mira raro. tu hilo, mira... Pero no me ha buscado. Mira tu hilo, mira... No están. Cari, están así. Mira. Qué susto. Sí.